Pensar que he tornat és així. Indago en els llavis, en els ulls, a les mans. Als llavis, als ulls, a les mans, els faig preguntes. Davant de qualsevol que se'm posi al davant em pregunto: m'hauria ajudat a caminar aquest? M'hauria donat una mica de la seva aigua, aquest altre? Indago en tothom que veig, vianants, desconeguts o cartells, amics d'abans, la venedora. Indago en tots, per tot arreu, a qualsevol lloc, en la gent amb qui em creu i em relaciono o que freqüento al llarg de la vida. No puc evitar observar-los i indagar. Així és com divideixo la gent d'ençà que vaig tornar. D'alguns sé a primer cop d'ull que no m'haurien ajudat a caminar, que no m'haurien donat un clop d'aigua. I no necessito que parlin per saber que les seves veus són falses, com falses són les seves paraules. Aquests els escruto més estona, encara que de seguida n'hagi llegit la resposta. Indago en ells amb desesperació, de tant com m'hauria agradat que fossin els que m'haurien ajudat, de tant com m'hauria agradat poder estimar-los. El meu pare, quan vaig tornar, intento descobrir en un plec dels llavis, en un esclat involuntari dels ulls, el senyal d'un potser. Ho intento amb desesperació. Els seus llavis, els seus ulls, no deixen de ser avars, ells tampoc. Aleshores qui? Qui em queda? I continuo indagant. Els que veig a primer cop d'ull que m'haurien ajudat a caminar són tan pocs. Em dic que sóc una estúpida. Ja no necessito que m'ajudin a caminar. No necessito que m'ajudin a veure, no necessito que ningú comparteixi el pa amb mi. Ara tot s'ha acabat. Però no puc estar-me d'indagar en els rostres i les mans, en les mans i en els ulls. És una recerca miserable. Ja no són aquestes les preguntes que s'han de fer a la gent amb qui et creus a la vida, però els canvis com se'ls aprimaven els llavis, se'ls entelava la mirada. A aquests ja no tinc res a dir-los. Em dic, és una ximpleria, cal girafull. Em dic que això realment no té cap importància avui. Què importa avui? Només sé que conec els éssers més del que cal conèixer-los per viure al seu costat. I que sempre n'hi haurà, entre ells i jo, aquest coneixement inútil.